Yo podría comenzar un poco la nueva intervención con dos anécdotas que no están recogidas en el libro, pero que un poco la realidad, el contenido y el debate que en el libro se volía donar y que son episodios de la vida cotidiana, algunos pasados ya y otros muy recientes. Yo comenzaría con una anécdota del año 1903. Ustedes no sé si saben que el año 1903 un arquitecte va a arribar a ser alcalde d'Alcoi, la ciudad del sur del País Valencià, una ciudad alcoyana, la ciudad alcoyana que ha tenido una relación con Sabadell y con Cataluña muy grande desde el punto de vista. Bé, pues, aquel arquitecte que arribó a ser alcalde d'Alcoi, un año antes, 1902, había comprado el primer coche. El primer coche que tenía, que entraba al Coll era el de este arquitecto. Después arribó a ser alcalde y el primer viaje que va a hacer aquel alcalde d'Alcoi en el seu coche, el primer coche d'Alcoi, va a ser a Barcelona. Va a ser a Barcelona justamente para visitar las obras del Parkway que se estaban frente en aquella época. Va a cargar a no sé cuántas personas en aquel primer coche que arribaba al Coll y se va a hacer el mes de 500 kilómetros para arribar a Barcelona y ver las obras que se estaban frente en una de las referencias más importantes de la arquitectura de aquel momento. Es una anécdota, pero que obre precisamente el segle XX a una de las sensaciones que yo quería transmitir en el libro, que es tipo de relaciones que más allá de la política estaban articulando, comencen a articular toda una serie de relaciones sociales, económicas, empresariales y de todo tipo. Y voldria acabar amb una altra anècdota del 2010, de fa molts pocs dies, de com ens veuen a nosaltres, és a dir, com ja des de fora veuen la relació entre Catalunya i València. Això m'ha vingut a través d'una notícia publicada en Europa Sur que diu: el partit andalucista pide para el puerto de Algeciras el corredor central, de los Pirineos. I diu el que va, un candidat, un tal Hermenegildo González, el candidat del Partido Andalucista a l'alcaldia de Algeciras, dia, entre cometes, diu: González resaltó el apoyo del eje mediterráneo detrás del cual está el empresariado valenciano y catalán haciendo una presión enorme sobre el ministerio para vender sus puertos. Esta es un poco también la otra anécdota que ens ilustra sobre cómo ens veuen desde fuera o cómo veuen desde fuera a qué tipo de la Commonwealth, aquesta relación entre catalans y valencians y cómo se está generando esta visión, esta percepción que en realidad yo para mí es nova en el nou mapa de relaciones políticas y sociales que se está articulando a España. Per això el llibre és el, a més de dos anècdotes, intenta resumir d'alguna manera el llibre que té aquest doble sentit. Primer, una doble lectura. Primer, analitzar les relacions històriques, però després traure conclusions per a les experiències actuals. Aquesta és un poc la realitat que jo voldria, que jo vull plasmar en el llibre. I és que tenim encara, i espero que el llibre pugui ajudar a contribuir a alguna cosa, tenim encara un cert vici a l'hora d'observar la realitat econòmica del mapa espanyol, de les coses que passen a l'estat espanyol des del punt de vista econòmic, i ens centrem potser massa encara en la vella estructura de les comunitats autònomes, de Catalunya, de la Comunitat Valenciana, del País Valencià, i un poc analitzem des d'aquest punt de vista la realitat, quan en realitat això no és així. Jo, que sóc molt partidari d'analitzar la premsa per veure com van les coses, tinc una notícia de fa molts pocs dies, del dia 3 de juliol, precisament de La Vanguardia, en edició de Madrid, de Martí Arbaneda, la pàgina 76 d'aquell dia, en aquell dia que la reducció de l'atur a Espanya havia sigut de 83.834 persones. Y que el titular era: Cataluña lidera los descensos con 20.475 puestos de trabajo más, y que això significaba que sigue aportando un cuarto de la mejora. Pero si uno hace el análisis estadística de la realidad, observaba que realmente la primera comunidad autónoma en reducir la altura había sido Cataluña y la segunda había sido el País Valencià. 20.475 Catalunya, 13.206 el País Valencià. Si sumàvem els dos,
realmente el 40% de la reducción de la atur a Espanya havia vingut només de les dues comunitats autònomes, de Catalunya i València. I si fem un poc l'anàlisi d'afegir les Balears i, si volen vostès, Múrcia, això volia dir que només quatre comunitats autònomes, les de l'eix mediterrani, tal com el coneguem, aporten el 50% de la reducció de l'atur a Espanya. Això vol dir clarament que si Catalunya i el País Valencià van bé, Espanya va bé. Però si Catalunya i el País Valencià no funcionen, Espanya no funciona. És un missatge, jo crec que el ministre Blanco i el president Zapatero haurien de memoritzar clarament, no? I per a que les coses vagin bé, són importants, lògicament, les infraestructures. Les infraestructures i l'estructura productiva. Estructura productiva i infraestructures que uneixen cada vegada més, tot i que en algun sentit la política no sigui així, les societats catalanes i valencianes. Per això, la meva idea en el llibre ha estat, en principi, fer una història d'aquestes relacions massa desconegudes, ocultes davant d'una certa pirotècnia de l'anticatalanisme a València, molt cridaner, molt visible, però en realitat epidèrmic, en el fons no ha sigut així, fer aquesta història de les relacions al llarg de tot el segle XX, tant des del punt de vista de les infraestructures com de les relacions econòmiques. Jo els he portat així un recent llibre que, amb la fe del converso, la Generalitat Valenciana acaba de publicar, que es diu El corredor mediterrani, 2.000 anys uniendo Europa. És una cosa increïble, no? De fa poc que no, això del corredor mediterrani no era l'eje de la prosperitat, se'n recorden vostès, de l'eje de la prosperitat, era Mallorca, València i Madrid, no? Pues ara apareix un llibre, 2010, El corredor mediterrani, 2.000 anys uniendo Europa. Bé, jo no ho he fet tan llarg, jo només m'he dedicat a explorar el segle XX, però amb aquesta idea sí que he pogut almenys documentar algunes coses curioses. Per exemple, els primers intents de que València i Barcelona se posaren d'acord per tal de reivindicar el ferrocarril, el corredor mediterrani ferroviari, té una data precisa, l'any 1930. 1930. La Vanguardia, el 4 de març de 1930, es va fer ressò d'aquella primera reunió entre l'alcalde de València i l'alcalde de Barcelona per reclamar el ferrocarril, per portar aquell ferrocarril que tenien de París, que tenia que arribar a Barcelona i que continuava fins a València. Per tant, des del camp polític, un poc això era una certa realitat. També des del punt de vista empresarial he pogut recollir algunes qüestions. Per exemple, no és una qüestió anecdòtica que avui els empresaris se posin d'acord. No és anecdòtica perquè té una certa trajectòria. L'any 1969 ja es va tractar en una reunió de les cambres de comerç de Catalunya, les Balears i València, en aquell moment es deia cambres de comerç catalano-baleares i de Levante, l'any 69 ja es va tractar l'electrificació del tram ferroviari Tarragona-València com una de les peces fonamentals que havien d'unir, havien de vertebrar la relació. Per això un poc la idea que el corredor mediterrani potser és la metàfora de la relació que Catalunya i València haurien d'adoptar de cara al futur. Això està molt lligat a la geografia viscuda. He volgut un llibre, almenys que recollida les anècdotes de vida inserides dins d'un context general, un poc en la línia del que ha fet el mestre Francesc Roca o, per exemple, Cabana, que també fan aquest tipus d'anàlisi personal dins d'una conjuntura, dins d'una explicació més ampla. I m'agradaria només acabar la meva intervenció assenyalant o recollint un comentari que l'any 1932, Juli Just, un valencià que va estar ministre d'Obres Públiques en aquell moment, va manifestar que encara avui té una gran actualitat. Ell, a la pregunta d'un periodista del diari El Sol, que després va ser reproduïda en la revista El Camí, ell va comentar: creo sinceramente que nuestra actuación debe tener un marcado sentido regionalista. Regionalista en el sentido que explicaré ahora. Si pudiera, empujaría a mis amigos hacia una inteligencia de los partidos afines, desde Alicante hasta Gerona, a lo largo del Mediterráneo, porque los intereses de todo linaje en esta franja de tierra guardan una estrecha relación. Un poco esta sería una cierta conclusión que ens orientaria no sols a revisar la història passada del segle XX, sinó a marcar un poc les pautes del segle XX.